Una estadística de l'Agència de Drets Humans de la Unió Europea apunta que una de cada tres dones ha estat víctima de violència física o de violència sexual en general. Un percentatge que arriba a una de cada cinc dones en el cas de les que són assetjades a través de les xarxes socials. Aquest càlcul, però, no hi és en l'àmbit específicament laboral, on a les empreses també es detecten casos d'assetjament sexual o bé per raons de sexe. Per tal de combatre aquestes accions, el sindicat UGT ha celebrat una sessió de treball aquest dimarts al matí dedicada a aquesta temàtica. L'estadística finalment és que totes les dones hem patit algun tipus de violència sexual en algun àmbit de la nostra vida, a la infància, a la feina, amb la parella. Llavors el que ens ha de preocupar és l'estructura de violències patriarcal, de violències masclistes i com aquesta es configura en diferents àmbits, que poden ser les xarxes socials, que poden ser la teva relació de parella i que també poden ser les relacions que es donen al món laboral. L'objectiu és posar en marxa els protocols per lluitar contra l'assetjament sexual i per raó de sexe a les empreses. El taller ha posat de manifest que aquestes violències també existeixen en l'àmbit de les relacions laborals. Nosaltres anomenem com micromasclismes o masclismes de baixa intensitat, però que es donen també a la feina que normalment constitueixen assetjament per raó de sexe, com comentaris, acudits, comentaris sobre la roba o d'una companya de feina, o també comportament que són atribuïts a les dones de forma com si fossin naturals i no és així. Per exemple, les dones són de tal manera. La sessió ha treballat com a través de protocols es pot donar resposta a les denúncies o reclamacions que es puguin donar dins l'empresa. També a promoure condicions de treball que evitin aquest tipus d'assetjament amb l'objectiu de combatre una situació que, segons Garrido, repeteix massa sovint i moltes vegades no és ni denunciada.